Hola, em dic Aida, tinc 15 anys i com a treball de valencià us passo a contar el que m'agradava quan era xicoteta. Quan era xicoteta m'agradava molt fer cares davant de la càmera. També m'agradava molt mirar-me a l'espill. I muntar-me al meu cavallet de fusta. M'agradava molt anar a la piscina i m'ho passava i a la platja on m'agradava tombar-me en l'arena i fer com si fos una croqueta. El meu menjar favorit era el gelat. No hi havia dia que no menjara un. M'agradava molt anar a les festes del col·legi, a Carnaval, Nadal. M'agradava vestir-me de fallera. I quan era Nadal m'agradava molt anar a la fira. També m'agradava moltíssim dormir molt. M'agradaven molt els aniversaris perquè cada any ens reuníem tota la família a ma casa. També m'agrada anar-me d'acampada o al parc a jugar amb els meus amics. I per últim, m'agradava estar molt amb els meus cosins, que estimava molt.